Doncs hem fet una ruta, hem començat a la Sagrada Família, en els primers camps on va jugar l'Europa, al voltant de la Sagrada Família. Hem explicat els primers anys de l'Europa, després hem anat al camp que tenien al costat de la Sedeta, que eren els anys 20, on hem explicat una mica els anys d'or i tot, i després ens hem traslladat aquí baix, al carrer Providència, on es va tenir el camp abans de la Guerra Civil, i hem acabat aquí al Nou Sardenya per explicar els últims anys els últims anys que són gairebé 80 anys de la història d'Europa dels camps. Bé, fem una valoració molt positiva, ha vingut molta gent, fins i tot alguns que no estaven apuntats també ha vingut, i ja sembla que ha agradat i d'això es tracta, de fer una mica de pedagogia europeista i de conèixer la història i de saber d'on venim.